Què tal? Bon dia. En les últimes hores hem tingut precipitacions que avançaven des del nord interior de la comunitat ahir de vesprada fins a situar-se este matí i durant la matinada en punts del sud de la comunitat. Precipitacions no massa importants, però la pluja està tan cara que la veritat que és un goig començar parlant de precipitacions. Així tenim els núvols que este matí deixaven pluja en punts de la Marina. Fins i tot si ens fixem, veurem com alguns d'aquests núvols tenien certa evolució que es veien des del litoral mirant cap a la mar, on més ha plogut ha sigut damunt de la mar, però hem tingut algunes precipitacions a les zones de la Marina, precipitacions de 2-3 litres per metre quadrat. També el vent continua bufant de mestral cap al nord, acumulant alguns núvols a les zones de muntanya del nord, i a la resta presència de núvols este matí, però en conjunt sol a partir de mig matí. Aquestes són les precipitacions des d'ahir de vesprada fins a este matí, precipitacions que deixaven registres al voltant de 5-6 litres per metre quadrat en punts com Orella o Fredes. També en les zones més interiors del sud de València trobem registres entre 7 i 10 litres per metre quadrat, i les precipitacions durant la nit, matinada i primera hora de matí fins i tot han deixat de registres que en punts del Vinalopó han arribat als 11 litres per metre quadrat a Salines, 9 a Villena, també en algun punt del Comtat o de les Marines, l'interior, com Faides, per exemple, ha registrat 9 litres per metre quadrat, en algun punt de la Marina Alta, a l'Alacantí, precipitacions al voltant de 6 litres per metre quadrat, a la ciutat d'Alacant i al seu voltant pluges de molt poca importància. Les temperatures mínimes sense apenes canvis o amb tendència a pujar per la presència de núvols. Les temperatures més altes en punts del litoral de València i d'Alacant han quedat entre els 10 i els 12 graus, al litoral de Castelló entre 7, 8 o 9 graus, i les temperatures més baixes en punts de l'interior de València i de Castelló entre 0 i els 4 graus. Una situació meteorològica que tampoc portarà grans canvis esta setmana. Sembla que el vent deixarà de ser el principal protagonista. Demà de matí encara tindrem alguna ratxeta de vents moderats de mestral cap al nord, una miqueta de ponent a les comarques més centrals, però a mig matí el vent quedarà pràcticament encalmat i de direcció variable. Tindrem sol, pràcticament domini del sol a primera hora del dia a tota la comunitat, amb apenas algunes pinzellades de núvols alts a les zones més interiors, acompanyant aquest vent de ponent, i de vesprada pot ser temperatures un poc més altes. Continuem amb domini del sol, alguns intervals de núvols en punts de l'interior, i ja durant la matinada de dimarts a dimecres començarà a deixar-se sentir el vent de llebeig, el vent del sud-oest, que serà el protagonista ja la resta de la setmana, perquè dimecres i dijous aquest vent del sud-oest es portarà fins i tot alguna precipitació de caràcter dèbil. Demà les temperatures baixaran per la nit, situant-se alguns valors negatius a les zones més interiors, i temperatures de 0, 1, 2, 3 graus pràcticament a tot l'interior de la comunitat. A les comarques més centrals, temperatures 2, 3, 4, 5 graus, i en punts de la costa, sobretot de la meitat sud, on avui encara han quedat les temperatures suaus, demà les temperatures vindran a situar-se entre 7, 8 o 9 graus. Les màximes, més o menys com les d'avui, entre 16 i 18 graus a la costa i un peliu per davall dels 10 graus a les zones de més al nord interior de la comunitat. Dimecres s'afiança aquest vent de llebeig, portarà núvols que hauran descarregat, sobretot al sud-oest i al centre de la península, registres que fins i tot podien ser notables, però així aquests núvols així arriben molt desgastats, apenes precipitacions de caràcter dèbil en punts de l'interior, alguna goteta a les comarques més centrals o fins i tot en punts de la costa, pluges inapreciables, el cel més carregat de núvols, fins i tot en algun moment en alguna zona no veurem el sol, però les temperatures no patiran canvis, ni dimecres ni dijous, que també tindrem presència de núvols més abundants en punts de l'interior i a les comarques més centrals, amb ruixats de caràcter dèbil, i divendres tornaria el vent de ponent amb pas de núvols més abundants en punts de l'interior, més sol a la costa, i potser a les zones del litoral les temperatures puguen pujar una miqueta de cara a divendres.